El pròxim cap de setmana, Sort convida a tothom que vulgui descobrir les valls i paratges del voltant a participar en el Senderi, el Festival de Senderisme de Sort, la Vall d'Àssua i el Vall Lliu. Es tracta de la quarta edició d'aquest festival pels amants del senderisme i la natura, que segons diuen és una forma de descobrir el terme de Sort a un altre ritme, amb uns altres ulls i a peu. L'activitat és finançada per l'Ajuntament de Sort amb el suport del Parc Natural de l'Alt Pirineu i el Parc Nacional d'Aigüestortes i Sant Maurici. Les propostes van des de recórrer camins històrics del Batlliu, cercar llegendes perdudes, observar les estrelles, fins a aprendre a orientar-se o a construir una menjadora d'ocells. Tot això entre el dia 18 i 20 d'octubre.